Difondre, investigar i sensibilitzar a la població de la necessitat de cuidar l'entorn en el que vivim són alguns dels objectius del Centre de Desenvolupament Rural de la Safor, el CDR, una entitat d'acció social que es constituïa de manera oficial fa ara 20 anys i que naixia unida al Centre de Formació Professional de la Safor, situat a Beniarjó, a escassos 20 metres del riu Serpis. Un impuls centrat en la defensa del medi rural i amb un eslògan clar, Serpis, riu viu, perquè els poblats sempre s'han format al costat del riu i el nostre Serpis, està viu, però un poc malaltet. El CDR La Safor és la lluita constant de l'agricultura, la vida rural o el medi ambient amb programes d'investigació per alçar la veu i aconseguir el benestar de la gent de la comarca. Bé, crec que realment suposa una triple satisfacció. Per un costat, per a totes les persones que treballen amb nosaltres, amb el CDR, tant les tècniques com les voluntàries, inclusive les que han treballat en nosaltres en anys darrere. En una segona satisfacció seria per a totes les entitats i persones que han col·laborat amb nosaltres en investigacions, xerrades, cursos, etc. I per últim, també una satisfacció molt gran per a l'escola de FP La Safor, que és on estem i és d'on naix el CDR de La Safor. Bé, doncs allà l'any 1974, una sèrie de professionals lligats a l'agricultura, de mestres, doncs tenien inquietuds i van decidir fundar l'Escola de Formació Professional La Safor. Vale? Va ser una escola un poquet novedosa en l'època, tant per la metodologia com per la... Per exemple, l'alumnat venia una setmana sí a classe, estava internat en classe, així en el centre, i una setmana estaven en casa. La setmana que estaven en casa combinaven les tasques o les feines pròpies de la casa o de l'entorn de les seves famílies i el professorat anava a visitar-les allí. Vale? Va ser una miqueta una metodologia novedosa al respecte. I ahí és on naix este centre de FP La Safor. Part d'aquest professorat tenia una especial sensibilitat per el medi ambient i per la part social, diguem, de la comarca, i fent multitud d'accions al voltant d'aquests temes. Allà l'any 2002 és quan, per temes burocràtics, naix realment el CDR com a tal, amb un CIF propi i amb una entitat pròpia. Com has dit tu, és una entitat, una ONG d'acció social. Vale? El nostre objectiu és afavorir el desenvolupament integral del medi rural i formem part, o estem integrats, en una entitat més gran que es diu COCEDER, que és la Confederació Espanyola de Centres de Desenvolupament Rural, que té més de 30 centres en tota Espanya i té la seu en Castellà i Lleó, en aquest cas en Valladolid. I ahir naix un poc la història del CDR La Safor. La veritat és que quan mires les actuacions o els pressupostos i veus que la major part dels diners van cap a la costa, cap a les grans ciutats, i jo que soc nascut, bueno, ma mare, jo soc de família d'ací, encara que no soc nascut ací, però és la realitat de les persones i de l'entorn d'ací, doncs, bueno, doncs estem per això, per a lluitar, per a intentar aconseguir el benestar de la gent que viu en aquesta comarca. Bé, la veritat és que hem passat anys complicats, perquè nosaltres, el nostre finançament és a través de l'Estat, subvencions de l'Estat, subvencions de la Conselleria, de la Generalitat Valenciana, i també per fons propis. Hem tingut anys en què aquestes subvencions s'han vist reduïdes en un percentatge molt alt i no hem pogut desenvolupar els programes que estem acostumats a desenvolupar. Però des de fa 2 o 3 anys suposa que s'ha sumat una miqueta a tot. Una major sensibilitat de les administracions i també la tasca dels tècnics i tècniques que treballen al CDR en buscar subvencions i en donar-nos a conèixer. I ja fa 2 o 3 anys que estem treballant una miqueta millor que fa uns anys. Però així de tot mai és suficient, perquè n'hi ha mancances en el territori. Bueno, sempre s'ha dit que els poblats sempre s'han format al costat de l'aigua, del riu. Nosaltres, així on estem en l'escola, estem a 20 metres del riu Serpis. Jo l'he conegut sempre. I és una manera de reivindicar que el riu no pot morir-se. N'hi ha que saber que estem en un riu, en el seu cap dalt és molt aleatori al llarg de l'any, però el riu ha d'estar viu. Si no té vida el riu, els pobles del costat de la comarca no té vida.
i afecta a tantes pobles d'ací com inclús hasta, fins a la mar, fins als pescadors inclús, que ens han dit en algunes xerrades o investigacions que hem tingut, que ells també noten quan el riu no porta aigua com els afecta en la pesca. Que és una manera de reivindicar, una espècie d'eslògan, en totes les tasques que hem fet o investigacions, doncs molt concentrada i molt directa, molt llamativa a tal volta. Està viu, però està un poc malaltet, però sí que està viu. La veritat és que està viu i té una sèrie de problemàtiques. Nosaltres hem fet investigacions sobre les canyes, hem fet investigacions sobre els nitrats i els pesticides o plaguicides que n'hi ha al voltant del riu. Hem fet, en aquestes investigacions, junta a la Universitat Politècnica de València, en el campus de Gandia, conclusions de quines actuacions es haurien de fer per a intentar rehabilitar aquest riu. ¿Vale? I bueno, es tracta d'això, de difondre, d'investigar, de donar a conèixer, de sensibilitzar un poquet a la població de que s'ha de cuidar el medi on estem vivint. N'hi ha estudis que diuen que sí, que la canya de riu és una espècie invasora, és una espècie que ha desplaçat a la vegetació autòctona d'ací de la zona. A part de la problemàtica visual, és que és una espècie vegetal que consumeix més aigua de la que consumeixen les plantes autòctones d'ací. I una de les actuacions que se fa, per exemple, en la platja de Potries, que és així al costat, ha sigut l'eliminació de canyes, utilitzant aquestes malles geotextils per a intentar interrompre aquest creixement tan exagerat o aquesta dispersió de la canya, i sembla que és efectiu. ¿Vale? Així també nosaltres vam fer una investigació fa uns anys en el tram que va des de Beniflà fins al Mones, sol és el que és Beniarjó, i amb unes conclusions de què costaria econòmicament implantar una sèrie d'aquest tipus de malles i altres estils. Jo li demanaria que sàpiga que el riu no és d'ells, el riu és de tots. De vegades te trobes en la burocràcia de no poder fer algunes actuacions en el riu perquè no el deixen fer les actuacions. I n'hi ha moltes entitats, nosaltres formem part de l'entitat de Serpis Viu, i ahir n'hi ha moltes entitats que fa molt de temps que estan treballant al voltant del riu, la problemàtica del riu, voluntariat ecològic, etcètera, etcètera, i es topen moltes vegades en la burocràcia de qui es pensa, crec jo, que és el propietari del riu, que és la Confederació en aquest cas. Però bueno, poquet a poquet estem tocant a la porta perquè ens deixin treballar. Jo crec que una miqueta de les dues parts. Recorde que nosaltres els inicis de l'escola sempre han tingut una vessant agrària, ¿vale? Tenint en compte la situació socioeconòmica i cultural de l'any 74, que és quan es començar en aquesta escola, i aquesta inquietud de part del professorat sempre està lligada a l'escola amb la part agrària o mediambiental, a part també de la part social. I pensem que és una miqueta tornar als nostres orígens, o a l'agricultura que feien els nostres avis, respectuosa al medi, sense utilitzar tant de producte de síntesi. I pensem que per part de l'administració es pot fomentar mitjançant, a part de finançament, evidentment, investigacions, cursos formatius, xerrades. Nosaltres hem fet, al llarg de la nostra història, infinitud d'actuacions. Hem fet dos cursos de voluntariat ecològic, hem fet cursos d'agricultura ecològica, cursos d'horticultura urbana i horts escolars. Han vingut mestres de centres escolars de la comarca per a poder utilitzar els seus patis, amb els xiquets i xiquetes de la comarca, poder posar en marxa horts escolars perquè els xiquets puguin gaudir d'embrutar-se, de tocar la terra, de conèixer que les frutes i hortalisses no venen en un envàs de plàstic, venen de la terra. Entonces, és una miqueta voluntat de tots, de les administracions i de la gent, dels consumidors. Jo penso que és una miqueta una barreja de tots. Doncs jo crec que no té per què ser més car, perquè un producte de proximitat té un estalvi energètic i de transport evident. La petjada ecològica que deixa un producte de proximitat no té res a veure amb un producte que ve
de l'altra part del món, encara que siga més barat. Jo penso que no ha de per què ser més car. Si és més car, talvolta siga per les qualitats organolèptiques, que són molt millors en un producte ecològic que en un producte, diguem, convencional o no ecològic. Bé, nosaltres ens hem posicionat clarament en contra d'aquest projecte. Pensem que desvertebra el territori totalment, sabent que, bueno, m'imagino que l'objectiu d'aquest projecte és unir l'interior amb la costa. Però tornem a el que deia abans. No pot ser que tots els diners vagin a la costa. També n'hi ha, entre l'interior i la costa, n'hi ha moltes poblacions que, on viu molta gent i també té drets. Estem parlant d'eliminar part de l'horta de la comarca, que ha sigut font d'ingrés i mitjà de vida dels últims anys, dels nostres avantpassats. Llavors estem en contra totalment. Bé, està morta perquè n'hi ha molts interessos, entenc, perquè avui en dia la compra de vegetals, de fruita, de verdura, està en mans de poquetes entitats i així n'hi ha molt de minifundisme. Aleshores, un agricultor no té força per a fer front a segons quines despeses. Ha hagut un despegament de la gent jove cap al camp, molta gent jove s'ha anat a viure a les ciutats, és una tasca dura perquè en estiu fa calor, en hivern fa fred, aleshores n'hi ha molta gent que s'ha desvinculat una miqueta del camp, tot i que encara, degut a la pandèmia que han passat, això que està de moda de volver al pueblo, la gent està tornant una miqueta al poble, als orígens, a allò natural, i pensem que per ahir n'hi ha un fil important i podem fer força per a aquest projecte no isca. Un dels altres aspectes d'aquest projecte és que diuen que la carretera està molt col·lapsada. Bé, tal volta si tinguem un transport públic de qualitat i amb més assiduïtat, jo per exemple no vindria ací al centre a treballar amb el meu cotxe, vindria amb un transport públic. Però el transport públic no arriba fins a les 8 i quart del matí, per exemple, i jo he d'estar ací a les 8 del matí. Aleshores, si millorem un transport públic, tal volta no siga necessària fer ninguna infraestructura d'aquesta envergadura.